Per una institució amb 600 anys d'història, com és l'Arxiu Municipal de Reus, comptar amb unes instal·lacions dissenyades expressament li permet desenvolupar totes les seves funcions. I en aquest edifici del qual ara commemorem els 10 anys de la seva inauguració, voldria destacar especialment dos espais. D'una banda, la sala de treball intern, en la qual es realitzen les tasques de gestió documental en col·laboració amb els diferents departaments de l'Ajuntament, tasques que són en aquest moment una de les principals missions que tenen tots els arxius. I d'altra banda, aquesta sala d'actes, en la qual es realitzen les activitats de divulgació que organitza l'arxiu mateix, però també les que organitzen totes les entitats i persones del territori que volen contribuir-hi i que han convertit aquest arxiu en una institució de referència pel que fa a la recerca i divulgació de la història del territori. Permeteu-me, doncs, que en aquest moment de celebració agraeixi a totes les persones i institucions que fa 10 anys van permetre la creació d'aquest espai i també la feina de totes les persones que diàriament fan que aquest espai funcioni. Hola, sóc l'Enric Cobo, cap del Servei de Coordinació de la Xarxa d'Arxius Comarcals de Catalunya. Primer de tot, voldria felicitar a l'Arxiu Comarcal del Baix Camp i a l'Arxiu Municipal de Reus per aquests 10 anys de camí conjunt, d'un camí que va començar a construir-se o a dissenyar-se el 2007. El 2007 el Departament de Cultura promou un pla d'infraestructures amb l'objectiu fonamental de completar la xarxa d'arxius comarcals de Catalunya. Vist amb 10 anys de perspectiva, que sempre ajuda una mica i sempre mirant de forma molt constructiva, crec que no hi ha dubtes de que la situació respecte a les antigues instal·lacions ha millorat substancialment. Es pot fer un servei únic als ciutadans, les administracions tenen una referència tant a l'Ajuntament de Reus com al Consell Comarcal del Baix Camp i molts ajuntaments de la comarca que han dipositat els seus fons en l'arxiu, tenen en aquest equipament una referència arxivística de nivell comarcal. Un arxiu no només serveix o té un objecte de conservar els documents i tractar-los, no tindria sentit només aquests dos objectius. La seva difusió, el seu accés, vinculats amb aspectes com la transparència o simplement amb aspectes del coneixement, de la investigació o de les inquietuds que tenen els ciutadans, és una de les principals funcions que té un arxiu. Per molts anys, moltes felicitats a tots els membres de l'equip de l'Arxiu Comarcal i Municipal actual, però també recordant el Sabí i l'Ezequiel, dos persones que fa 10 anys encapçalaven aquests dos equips i que van ser, juntament amb les administracions que vam ser implicades, un dels grans promotors d'aquesta nova etapa en la qual l'Arxiu Comarcal i l'Arxiu Municipal han sumat esforços per treballar plegats. Els darrers 10 anys, a la ciutat de Reus, al voltant de l'arxiu de Reus, hi estan passant moltes coses. Us ho dic com a representant del col·lectiu d'arxivers i gestors de documents de Catalunya. Reus, des de fa tot aquest temps, ha passat a ser un focus i radiador d'innovació, d'un canvi estructural a la manera d'entendre què és l'activitat que fan els arxius i el que s'anomena la metodologia de treball, la gestió documental, tant pel que fa a l'impacte ciutadà d'aquestes accions com a l'impacte en l'eficiència de treball de les organitzacions a les quals aquests centres ofereixen els seus serveis. I això és important, és molt important perquè, malgrat que hem viscut aquests darrers anys dues crisis importantíssimes, una crisi financera de primer nivell, com no recordava, i actualment, des de fa just 3 mesos, una pandèmia d'abast internacional i global, cosa que semblava impensable, hi ha llocs que demostren que, malgrat tot, els problemes són, en realitat, propostes o possibilitats de noves oportunitats. L'Arxiu de Reus és, en el nostre àmbit professional, un d'aquests exemples. Sobretot per què? Perquè hi ha hagut dos canvis de marc mental importantíssim
que es demostra en totes les activitats que s'estan realitzant. En primer lloc, el marc mental que suposa canviar, de posar el focus en el patrimoni com a objecte, com a element contemplatiu, a l'accés a la informació o al coneixement que aquest patrimoni aporta. El segon canvi és que l'Arxiu de Reus, com altres arxius a Catalunya ho estan fent, però sobretot Reus és un bon exemple, està fent el canvi de sortir precisament d'aquest temple. No? L'arxiu, efectivament, celebrem 10 anys d'aquest edifici, però el que és més important és que l'arxiu estigui al carrer. L'arxiu comença amb un mateix. L'arxiu comença amb cada un de nosaltres com a ciutadans, com a persones. Nosaltres tenim l'experiència de l'any 2017 com a Associació d'Arxivers de Catalunya en què vam fer precisament el nostre congrés important a la ciutat de Reus. I va ser una experiència fabulosa, probablement el millor congrés que hem fet mai, i en portem ja uns quants des de l'any 1987. Sincerament, després de 10 anys podeu celebrar aquesta efemèride de la millor manera possible, perquè han sigut 10 anys boníssims per vosaltres. Ara bé, no baixeu la guàrdia, perquè tinguem 10 anys més de bona feina, el que cal és continuar treballant amb aquesta voluntat de canvi constant, voluntat de compromís cívic, de proximitat amb els ciutadans, amb les persones, de ser sensibles amb ells. No? Feu que l'Arxiu de Reus no sigui simplement un temple, com us dic, feu que sigui simplement el centre de referència d'una comunitat de persones, d'una comunitat de ciutadans que volen, del coneixement del seu passat, construir futurs millors, més democràtics i més justos. Felicitats per aquests 10 anys de treball conjunt de l'Arxiu Comarcal del Baix Camp i de l'Arxiu Municipal de Reus en aquest magnífic equipament que facilita la tasca d'investigadores i investigadors. I gràcies. Moltes gràcies per haver acceptat el llegat dels que us han precedit. La responsabilitat de custodiar la nostra memòria. Conscients que, sense conèixer el passat, ens serà molt difícil entendre el present i, sobretot, dissenyar el futur. Això, sense la vostra tasca, sense el vostre dia a dia, seria impossible. Per tot plegat, moltes gràcies per aquests 10 anys de bona feina i moltes felicitats per l'aniversari. Bé, ha estat una bona perquè celebrem el 10è aniversari de l'Arxiu Municipal. Arxiu Municipal i Arxiu Comarcal. Fa 10 anys que, amb un acord amb la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Reus va obrir aquest arxiu que el que fa és contenir la història de la ciutat, la història de la comarca. És per això que estem en aquesta línia contents de com s'ha desenvolupat aquesta trajectòria de 10 anys dels seus professionals, de les persones que hi han participat, de tots els regidors i regidores que també l'han dirigit, i en aquesta línia només última paraula, que és gràcies. Gràcies per mantenir la història, gràcies per conservar l'arxiu, gràcies en definitiva per fer que les futures generacions puguin tenir un àmbit de documentació potent, de primera línia, com és l'Arxiu Municipal de Reus. Moltíssimes gràcies.